El Partit Socialista de Benicarló ha criticat el pressupost de l'Ajuntament per aquest any. Els socialistes consideren, entre altres coses, que les xifres aprovades pel PP deixen un marge zero de maniobra i fan una mala gestió dels ingressos. A més, segons el portaveu del grup municipal socialista, Enric Escudé, tot el que es faci a la localitat ho hauran de pagar els benicarlandos, ja que, segons ha afirmat, la Generalitat no aporta subvencions. Tot el que se farà a Benicarló, bàsicament, ho paguen els benicarlandos. O bé ho paguen a través dels impostos municipals o bé ho paguen a través de contribucions especials. Aixines, en els diners dels benicarlandos, sense acudir a les famosíssimes subvencions que havien de vindre a camionades, aixines és molt fàcil tirar per avant un projecte. El mateix Escudé ha afegit que el pressupost de l'Ajuntament de Benicarló no recull moltes de les promeses fetes pels populars durant la campanya electoral. Ara els benicarlandos i benicarlandes se plantegen totes aquelles promeses de donar a cada falla 3.000 euros, que van fer en una reunió en els presidents de falles, o dels 80 o 80 i pico policies, a veure què farem en tot això, una sèrie d'augments importantíssims a les entitats socials i a les entitats culturals. Què farem de totes aquestes promeses? D'altra banda, els socialistes benicarlandos han qualificat com a difícilment creïbles les promeses fetes recentment per responsables d'educació de la Generalitat en la seva visita a Benicarló. Escudé també ha parlat de situació insostenible pel que fa a la gestió de residus a la província de Castelló. El portaveu socialista ha afirmat que els abocadors existents ja no admeten més capacitat.